Venga, va. Tres, dos, un. Como tengo un alivio, pum. Sí, pero no crece. Thank you.
Sí, mi hermano tiene que hacer las cosas para compartir o para... Se han chocat al final. Era falta. Falta. Seguim fent un bany. El boxeo, ¿eh? Los primeros saltos de tanteo. No, yo sí. No, pues no es por cambio, es el primer partido. ¿No? Y los otros casan mal, y no es tan fácil, es tan fan de creer. Aquesta és una.
El jugador que está pasando es la pilota, ¿no? La pilota le está gustando. Pero ahora ya lo Oh, grande.
No, ya no está en el momento. Ahora sí, digo, signem l'empat i a la funció més bona, pues passa. No, penaltis, penaltis. No, diu que no. No, per normativa física. Això sí. Això seria penaltis, ja. Ah, sí, no? Parlem amb el Fernan, mira, Fernan. No,
temps. Sí, aquí. Sí, sí. Ah, que vas a menjar. Vale, vale, vale. Vinga. 3, 2, 1. Sí, vale. Sí, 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 sí. No, no. ¿Qué? No, no.
No flic. Dona igual la posició, no? Dona igual la posició, no, d'aquí? Bueno, però com que han sortit així... Per això, que dona igual que quedessin així? Sí, sí, sí. Les coses posen en línia, no? La mateixa línia... Tu no pots seguir. Si no, ara jo mateix i és el moviment igual. No et puc dir.
Sí. Mm. Estaría un poco disgustado de chocar y no voy a ir. Gracias. ¿Eh? No, te juro, ¿eh? No, vale, vale. Gracias. Yo más que idiota. Sí, sí, estoy aquí. Tenía que tener un marca que esta, tío, de ahí se la fa una mica. ¿No? Sí, cierto, cierto. Sí, bueno, esteu ahí, ¿eh? Claro, esteu ahí, ¿eh? Claro, claro. Claro, yo iba por la pelota. Pues es falta. Es falta, sí. Sí, sí. Yo, no, yo he mirado sí. Aquí porque he visto que tocaba aquí. Pues claro, ya puesto aquí. Los jugadores van a dos, sí. Pues sí, sí, no, es falta. Es falta indirecta. No, ya, ya, ya. No, no. Pues sí, sí. Por pilota, muy bien. Vale. Venga. Vale.
No se me fue. Hombre, sí, sí. Back, ¿no? ¡Gol! ¡Hostia, qué gol, tío! ¡Increíble! ¡Se acabó! ¡Vamos, final pactado! ¡Final pactado! ¡Final pactado!
31, 31. Arribaré a 40. Són ofertes. 40 subasta de cervesa. Això vale, eh? Sí. Vale. Què faig? Un pis, un bon àpat. O vols que vol? Adapta què és? Per no ajustar. De 12, 50. Ah, jo, Oriol, eh? Has guanyat, eh, tio? Vinga, 3, 2... Un moment. Què passa? Un moment. Sí, i sapiguem que és... 3, 2, 1... Sempre per ser un escarxó. Ok? Ok. No. Es cambio probado. No. Este. Sí. No. Vamos a tapar el forat, el otro. No. Canvi. Sí, completament legal. Ara podré tornar amb aquell? Si no et tocarà, sí. Per aportar, perquè es canvi. Cabrón! Sí, jo t'ho he de tocar, tio. I? L'he parat amb les mans. No. Ha tomat aquest? No tens toc? Em diu, sí. No. Vale. Perquè no. Si perquè, per perquè es canvi, canvi. Ah, vale. Vale. Sí. Si no m'he fixat. Si estàs a l'altre, si no m'he fixat.
Correcto.
El tubo de ruido, ¿eh? Sí, se fixará. ¿No? Bueno, a ver. ¿Intervenció? Sí, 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 No, igual ets tu, pues igual ets tu, eh? No, no, però no sé si no, la xaqueta és la teva, sí. Està muy bé la bola o no és el... És que la duda és, per mi s'està una mica petita, per tant seria falta... Sí, sí. T'interessa, no? Sí, clar. Sí, sí. Eh? Clar, tu has d'anar administrant el temps, tio. A veure, és aquest només. Ja pot fer cap aquí, tio. Deixo tirar. No, no, no. Que m'encanta. Sí, sí, sí. Però sí, el barat podria forçar el màxim. Vale. No fes res, vale? Ok. ¿Está dentro? No. Sí, no te sí.
¿Cuál queda? 32 euros. La tópica facilitada, ¿eh? ¿Sí? Y por qué por prolongado. Que tú me tendría que haber fet abans, tío. La que ha sigut d'un córner? No, de la porteria. Sí, sí. Quan anem 2-1? 2-1. Com aneu? 2-1. 2-1. Marca d'una barraca, tio. Tu el marques? A mi costa molt marcar-lo, eh? Ah, no, algun cop li marco, no, Ferran? Sí, sí, sí. Sí, em podem dir que he perdut el temps, tio. Em podem dir que he perdut el temps. No, i a sobre m'he cagat jo, m'ha donat un avantatge allà. No, jo no hauria de saber. Això de fora de joc. No, però dic que hauria d'haver perdut el temps. Però la veritat, fíjate, si el gol està, que queda 20 segons, hauria estat igual, ni es poso, eh? No, però sí que és veritat que en aquesta jugada, jo deia, estava veient el rellotge, dic, aquest tio no hauria de tirar, aguantes la pilota i ja està. I ha tirat, ha fallat, m'ha deixat 20 segons i he pogut marcar, Això és veritat. Aquí em putaria, va jugar. Que vegis que tu després de dir putaria no te la faig. La veritat és que no. És un partit molt net, tio, la veritat és que sí. I maco, i a mi m'ha agradat, perquè ha estat... No crec que la major part està bé, amb els fallos inicials, perquè era el primer partit i era tan fred. La segona part ja ha sigut millor. La veritat és que va ser molt estratègic. Ara no està ben alineada. No, és per la càmera. Ja, a mi també em fa cosa. Perquè està així. Sí, però si vull no... Bueno, un vídeo que he vist, Déu-n'hi-do, eh? Ja, hòstia. Va agafar una valera... I ja que és difícil, si l'àrbitre està clar, normalment, perquè és molt difícil. Jo és la que te diu. Com pot jugar la gent amb equips així? Oi que sí? Com vas? 1-0. Per què? Sí, lògicament. Aquí? I el Rivas també, per segur.
Com es queda d'arribar? D'arribar i no pots perdre. Caminant no puc perdre. A veure, que has pogut... He tingut un parell de jugades bones. Tres bones. Com el quedat? Tres bones, un zero. Amb Ivan? Sí. Ah, però és que porto dues setmanes per anar, vertigen. Massa bé, estic avui. Com un d'altre és més... Dintre del que cap, estic prou bé. Passa que les jugades així no les veig. Perquè no serveix... No, sí, sí, no processa... No processa la visió, no serveix no estar compaginat. Itàlia, no és Itàlia, no? Sí. I és el que he d'aconseguir amb el temps. L'han dit, reeducació vestibular, és a dir, ara no us hem d'acceptar les senyals que interpreten el vestíbul dret. Quan aneu? Per deixar-lo estable. Sí. A fotre Google, eh? L'estic apretant. Ara sí que tinc, eh? Abans no sabia que tenia. Sí? Des d'aquí me la fico. Com el cotxe. Totalmente. Bueno. Vale. S'acaba jo? Som a punt. Sí. 3, 2, 1. Jo. Igual que li va la bola, Esteve, eh? Ah, va. Bueno, se n'havia tocat, eh? Sí. Pues jo, va, abans de ser una que sigui... Punto. Punto. No, no, no. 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 Ha sortit per aquí, ha sortit per aquí. On es queda, es posa en el sonó. No cau camí. El que passa que les, jo crec que l'has de posar a més distància. Ah, no, no, no. Si tiene que tocar algo, si no toca nada, no tienes que tocar nada. Okay.
és difícil, eh? Oh, clar. Terrassa, recuperar les arribes, me la cojo. Thank you.
sí, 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 la mínima acabada. No. Oh, s'ha frenat. No tocava. Jo diria que no, eh. No t'arriba a tocar. Sí, fas bé.
sensació? Això és el que li hauria de fer. Si no li he fet, t'hi diré que... No sé si era que feia molta calor. Avui m'escava que ho escava. Avui m'escava. Avui m'escava. No busquis perquè... Què queda? 15. No, no, no. No, no, no. No, sí, però no m'estic volent jo, la vida. No, m'imagino. Ah, anava ràpid, bona. Has jugat bé, tio. Has jugat bé, tio. Has jugat bé i has fet un dos llaros. Aquest d'aquí de la segona part? Sí, sí. No sé com l'has arribat. No sé com l'has fotut. No, no, no. No, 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 no. Home, dic no ara us ha passat. No, no, no. Tu mentre no retinguis la pilota, no et passarà res. Ara, a la campanya ho sigui, ja no m'he explicat. 5-2. Està bé, no? Un resultat, no? No, no, no. Els Triforce 2, que de vegades? No, és molt bé. 5. Claro, jo ara puedo ir a la Marrategui y decir que no me he mandado a estar aquí. No, pero ahora está lleno. Vamos allá. Buena defensa. Sí, però no seria en Sarau. Ja, 5-2. Sí, sí. Ja, sí, sí. Sí, sí. Última ronda! Taula 1, Ferran Coll, Toni Hernández. Taula 2, Prats, Toni Rosa. Taula 3, José Luis Márquez, Ivana Cunha. Taula 4, Ricard Carles, Marc Lico. Taula 5, Ferran Borbones, Sergi Rivera. Taula 6, Francisco Ucha, Miguel Carles, Taula 7, Àlex Araujo, Martí Rosa. Sí, aquest drap no prou. Amb rodó, saps? Amb rodó. Mai
Vamos, venga. Sergio,
per anar per alt. Un està al divan, I a l'altre tu. Treure en forma un moviment. Sí, aquí.
Es falta, ¿no? Es falta. ¿Veis? ¿Nada? Sí. ¿Qué? No, sí, no, a tocar ropa. No faig truques. ¡No! No sé tocar, no veo. Ah, la tocas, la tocas, pero yo mucho. Es que no necesito una pena. No, no, no. Pero no, no, es lo que hago. Pero no, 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 ¿Querías que hubiera una mesa? ¿Sabes hacer eso? ¡Podía, podía! ¿Cómo le des? Esta vez, esta vez. ¿Puedo hacer ahí? ¿Puedo hacer ahí? No, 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 no. No, ah, ah, si veus que tu tienes la vida, es un poco. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. ¿No? Pues digo, también digo, dime. ¿Qué? ¿Digo? Digo, dime, a la vida, pues dime. No, sí, sí. Hola. ¿Qué? ¿Listo? ¿Vale? No, no, no. ¿Qué va? No. Va, sí. Vale. Sí, sí, usted. Y usted, ¿eh? Juga, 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 juga. Por la cámara se falta, ¿eh? Sí. Saco para el juego. Una cámara pegada con cera de pecho. ¿Qué pasa? Lo bueno es que chaval, mira.
jo per aquí. Serres tu ferro. Sí. Ok. Sóc al bar. Molt bé, molt bé. Un altre home, però falta. Aquest... No et xutaré, ràpid. És que jo estava enmig de... T'avisaré, oi? Vale. Així. I què? Molt bé. T'avisaré. No, no. Si sí, entro, no? No, no entrau, seguro? No entrau. Seguro, no tengo ni idea. No entrau. No ha visto es nada. No lo sé. No ha entrat. El bar diu que no ha entrat. No, el bar no. I el alto. Cuidado, aquí marcando. Marcando. No va a haber nada. Ay, que se ha quedado corta, lástima. Desde aquí se me Está bien, ¿sabes? No, no, fora, fora. No, ¿por qué?
Sería falta, sí. ¿No? Por la pico. Yo. Con este. Con una flecha. Vale. ¡Dios! ¡Qué expansivo! ¡Ay, Dios! No, no, nos quedan 15 segundos. ¿No? Sí. ¡Oh, qué bien! Va aquí. Ah, que cada vez que todo el salga tan salvo. Sí, es rápido. ¿Cómo va? Bueno. Ha acabado.
árbitro. ¿Qué pasa, yo voy? ¿A salud? ¿Ya puta? Sí, no había ido. No pasaste ya. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Hostia. Es que me le puse así, tío, porque claro, yo pensaba que estaba cubierto. Genial. Al menos necesitáis algo. Atrás. Yo creo que sí, ¿eh? Sí. La rusada, ¿eh? Aquest t'habilita. Està tot dins, eh? Vull, vale. Sí, me lo vas ensenyar a la sala. Ai! Deja-ho quieto, diu. Falta. Falta. Sí, va. Sí.
Surt! Oh! No, no m'esperis. Ah! Es que es la vorágine esta de jugar, de jugar a 200 por hora. Sí. Cabrón, iba, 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 iba. Por la mano izquierda. Owen, ¿cómo va? Cinco. 5-2. Ahora le meto dos y que empate. 5-2. Sí, claro. 5-2. Ah, 0-0. ¡Qué cabrón me sorprende! Si entra, me la. Sí, la pica como con patatas. La pica tú más, el tío. Ha sido algo tuyo, suyo.
Bueno, Max, si quieres, supongo. Ah, la leche. No, si no, ¿lo tomas? Sí, sí, sí. Uy, no sé si tiene algo. No, no. Ah, vale, no, pero... Ah, el jugador que ha chutado. Sí. Directa, ¿no? Directa, directa. La leche de masa. Y no duele. Porque como ya perdió la decisión, pues ya no sirve. Aquí lo veis. ¿Lo qué? Distancia. ¡Ah, tío! ¿Cómo ve? No, la bestia, ¿no? ¿Ah? Sí. ¡No! Es Lucas. Yo, yo. Si no se quiere apañar. Ya, ya, Raija, ¿sabes? ¡Ay! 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 ¡Espera un momento! No, ahora. Sí. Ay, pero, tres estás fuera de eso. ¡Oh! Golazo. Golaiso, golaiso, sí señor. Golaiso. ¿Qué? Se acabó.
Esta última va a Recordes que la adrenalina puja. Sí, sí, sí. Y puja, puja. Te hundimos y cuatro. Dios. Vale, eso, sí, sí, es ya lo pasado. Por eso ya he dicho le hago caer en mi juego. ¿Qué es verdad? A veces cuesta, ¿verdad? Pero entonces sí, yo sigo, sí, hostia puta, me dejo muy cabrón, ¿sabes? Como yo. Tú echas gatillo fácil, exacto.
Toni, això és teu? Perdó. Ets en Julià, eh? Què dius? I ara que controlarà que no facis trampes, tio? Pues jo no tinc cap problema. Pots parar de menjar, no? I des que t'he vist portes menjar tot el dia. Parlem una mica o què? Des d'aquí, a més a més. Des d'aquí sentat. Amb un puntero. Amb un puntero. Amb un? Amb un puntero. La falta allà. No, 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 Gracias.
vuelven a 5.4, 4.5. Bueno, hotel, ahí está el informe. Ahora va a haber dos personas. Está correcto.¿En serio?
aquí, ¿qué? Sí. Que encara estava enganxat, que llavors és teva. No, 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 és la que estava mirant jo, però quan he vist que estava separat el seu, m'he dit... Jo m'he quedat mirant si podia posar el tipus xutat. Sí. No? Molt bé. Saco amb aquest, sí? No. És un lloc? És un lloc. Sí, sí, jo crec que sí, perquè aquí es veu... És que no tinc clar. Sí. Ah, jo diria que fa molt poc, sí. Però no arriba a tocar. No. Thank you.
Estic guiant. Aquí. L'equipo. Puta madre, se frenan, tío, siempre. ¿Qué vas?
No, tira porteria, burro. No, però ha portat el porter. No, no, no. No, no, vosaltres aquí. Sí, vosaltres hem acabat a 11 d'abans. Aquí no va treure la bola, no? No, no, està molt bé. No, està molt bé, no. No, no, és que aquí no anàvem prou fotant. M'he acabat com tots. M'he acabat com tots. M'he acabat com tots. He sentit algú més, sí, però és raro. Vale, vale. És raro, perquè jo tinc a 15, eh? Sí. No, ara se sap. Jo crec que algun ha començat com va la cosa aquí. 0-0, com amics. Hòstia, això s'assembla molt, eh? Jo faria canviar aquí. Com vas? 0-0. Com anem? Tres, dos,
que falta per això? Que si està molt bé, el jugador sí. I ha tocat la pilota. Si està molt bé, sí. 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 Quan hem tirat? Sí. I he tirat, han jugat els jugadors i el meu jugador ha tocat la pilota. No m'he fixat com si era possible. Doncs sí. Sí, sí. Perquè l'agafo. Toca el cop, el jugador trencat. Sí, exacte. Toca el brau. Toca el brau. Va, canvi. Va, va. Falta, pues. Sí, falta. Serà aquí. Va. Encantada. Un segon. ¿Cuál es? ¿Falta? Ahí. No. Ruf. Muy bien, podría haber jugado. És que no sabia si era l'últim ja o no. Ah, bueno, clar. I llavors he vist que amb l'altre m'ho deixava millor preparat, però... Saps? No hagués pogut estar dos. Thank you.
que té dos braços. Xutat i t'ha tocat la mà. Sí, és penal. Ah, no és... Tot penal directe, no? Home, sí. Clar, si toca la mà aquí, sí. Qui guanya? Ah, no, això és el que guanya, Julià? Fa greu, eh? No, Posa el temps, eh? Boníssima! Només en tens dos, perquè tota la parada. Vale. Però el tip parada... No se semblen molt les bases. Com? No. Base negra, interior negre i interior blanc. Ja, però...
Tens 400 tocs per posar-ho bé.